El Departament d'Ensenyament de la Generalitat ha anunciat la voluntat d'invertir 300.000 euros per canviar la coberta de la zona de tallers de l'Institut Jaume Huguet de Valls. Ho ha fet en el marc de la reunió de la taula d'ensenyament a la capital de l'Alt Camp, que ha comptat amb la participació de la directora territorial de l'àrea, amb tècnics d'ensenyament, directors de centres i també representants de les AMPAs de centres escolars de Valls. Es preveu poder dur a terme les obres aprofitant els mesos de durada estival. Estem ara ja amb la llicència d'obres pel Jaume Huguet, on el que tenim és fibrociment en la teulada dels tallers, i llavors és una obra per retirar tot el fibrociment i fer tota la coberta nova. Això ens suposarà, aquesta obra, que és la que farem aquest estiu, uns 300.000 euros. Sabeu que això del fibrociment vol dir que s'ha de fer amb unes mesures, amb molta cura, amb unes mesures de seguretat, tot plegat. Llavors ho encareix una mica, però tindran tota la coberta nova ja a punt per poder-hi estar el curs vinent. A banda d'aquesta inversió, també es preveuen adaptar com a aules les estances que ocupaven els conserges de la Lala d'Oms i el Baltasar Segur, inversions que s'haurien d'afegir als 110.000 euros en concepte de manteniment que s'han invertit aquest curs a tots els centres vallencs, en un any en què també s'han finalitzat els treballs a l'Institut Serra de Miramar. D'altra banda, la taula d'ensenyament també ha valorat de forma positiva la distribució del nou alumnat als diferents centres de la ciutat, destacant el fet que la major part dels nous inscrits a P3 o a primer d'ESO ho han pogut fer al centre escollit en primera opció, el 95,5% en el cas de P3 i el 98% en el cas de secundària. El curs vinent hi haurà a Valls 11 grups a P3 i 14 a primer d'ESO, amb una ràtio de 22 i 28 alumnes respectivament per professor, per sota el topall de 25 i 30 alumnes previst per llei. En total es preveuen uns 245 alumnes a P3 i 284 a primer de secundària.